Fins a finals d'any està obert el període per demanar les subvencions per a les instal·lacions fotovoltaiques realitzades durant aquest 2021 a Igualada. Aquestes subvencions cobreixen un 30% del pressupost protegible, és a dir, el que està format pel material de la instal·lació i la mà d'obra. La subvenció té un límit de 1.500 euros en el cas d'instal·lacions en immobles unifamiliars i d'instal·lacions individuals en immobles plurifamiliars, i un límit de 2.500 en instal·lacions compartides en immobles plurifamiliars. El regidor ha anunciat també que a nivell d'Ajuntament se seguirà amb la campanya de col·locació de plaques fotovoltaiques a edificis públics i properament es dotarà d'aquest generador d'energia verda la nau de la brigada de l'Ajuntament, per tal que es puguin carregar els nous cotxes elèctrics de la brigada amb energia autogenerada. L'Ajuntament destina un total de 80.000 euros a aquestes subvencions amb l'objectiu de promoure i premiar l'aposta per l'energia sostenible. Els ajuts s'hi poden acollir comunitats de veïns i també comunitats energètiques per instal·lacions fetes durant l'any en curs. Aquesta subvenció, a més, no és incompatible amb d'altres subvencions o rebaixes de taxes.